Cançó amatòria del cançoner popular. En so nat sense fortuna, bé en so estat desgraciat, festejant una donzella hermosa i bella. Ben poc temps que m'ha durat. De nits sempre la somio, promptament ne so despert. Trec lo cap a la finestra i cada vespre sempre em sembla que la veig. De dies encara em passo sols ne pugui a treballar. Quan ne ve a la mitja tarda me poso en taula, trist de mi, no puc menjar. Després de dit el rosari, m'alço per anar al llit. Quan ne so dins de la cambra, sospirs i llantos, trist de mi, no em puc dormir. Contemplau-la quan va a missa, amb lo aire que ella va, amb lo aire que ella porta, m'aconorta, m'acaba d'enamorar. Vostres peus són dos rellotges, vostra cara el sol pareix, minyona, com jo so fora, qualsevol hora, sempre penso a quina hora és. Vostra mare n'és la rosa, vostre pare és lo roser, i vos sou la punzelleta, valga'm Déu, si us colliré. Los parents l'han privada que amb mi pogués parlar, i jo parlaria amb ella, gentil donzella, o m'haurien de matar. Vostre pare i vostra mare no se n'han deixat de dir que la vostra cavallera, hermosa i bella, no es pentina per a mi. De la vostra cavallera, qui em pogués tenir un cabell? A Madrid me n'aniria, de nit i dia, a fer-ne un present al rei. Perdoneu, gentil Roseta, no vos puc més alabar, que com vos no n'hi ha una altra, de flor tan alta, a qui es pugui comparar. Heu escoltat cançó amatòria del cançoner popular.